Benvinguts a tothom, soc en Borja, dic que ens trobem a l'Empordà i res, bàsicament estic aquí una miqueta per ensenyar-vos tot el tema aquest del món dels licors i els alcohols. No de com es feien de la manera abans, perquè això no ha canviat gaire, però sí d'aprofitar tots els productes més de proximitat, més de temporada, més de la nostra terra, com per elaborar uns licors més nostres. Avui us porto un licor de peres i aranyons. El que he fet ha sigut agafar la base del patxaran i a partir d'aquí l'hem modificat una miqueta. Llavors dic la base del patxaran perquè porta les mides que porta l'alcohol del patxaran, que seria l'anís, i una miqueta d'orujo, i a partir d'aquí jo he fet unes modificacions i ens hem inventat aquest licor de peres i aranyons. Per fer el nostre licor de peres necessitarem 80 centilitres d'anís i 20 centilitres d'orujo blanc, aranyons, una branca de canela, una mica de nou moscada, mel, que substituirà el sucre, i 4 peres. I d'estris necessitarem un recipient on guardarem el nostre licor, un recipient, un ganivet per poder manipular bé les peres i un ratllador per la nou moscada. El primer pas serà preparar les peres pel nostre licor. Llavors, a grosso modo, tallem el cap, tallem el cul, meitat i meitat. De cada pera traiem 8 talls. Un cop tallades les peres, les ficarem en el nostre recipient. També afegirem els aranyons. En aquest cas, com que és molt dolç a l'anís i tal, he substituït una miqueta de sucre per una miqueta de mel que no és tan dolç. Una miqueta per donar-li el nostre toc una miqueta diferent. Una branca de canela i ratllarem una miqueta de nou moscada. I també cap a dins la nou moscada que hem començat. Molt bé, afegirem els nostres 80 centilitres d'anís. Anís podeu agafar el que vulgueu. Si té més graduació, per mi millor en aquest sentit, per fer aquesta recepta. I també hi ha anís més secs i més dolços, nosaltres volem un dolcet. I afegirem l'orujo blanc, que és el que ens donarà el punx aquest més de licor. Com moltes de les nostres receptes, ja veieu que sempre són temps i aquesta no serà diferent. Igual que les altres que hem anat fent a vegades, s'haurà de guardar en un lloc fresc i sec, que no alteri molt la temperatura, com sempre. Això, al final, no deixa de ser una maceració. Llavors, com més temps, més tots els ingredients s'aniran incorporant i s'aniran lligant tots. En aquest cas, com sempre, les variacions que un vulgui, que els agrada el cafè, uns grans de cafè li anirien perfecte. Una mica més mediterrani, amb una mica de pell de taronja, farigola, romaní, endavant. Jo us animo a que proveu diverses cosetes. Però aquí cadascú pot fer el que vulgui. Jo us animo a que cada mes aneu provant una miqueta i els gustos són molt personals. Quan a tu t'agradi el teu licor, el treus, el coles, el posa una botella maca i a la nevera, perfecte per consumir. Que ha estat 3 mesos? Perfecte, al teu gust. Si ha estat 6, això cada cop anirà agafant més cos. Això com vosaltres vulgueu, nois. Aquest crec que ha estat uns 5 mesos i mig, més o menys, ja veieu el color que ha agafat. I res, ara ja només toca servir-lo. Això es podria prendre després d'un dinar, seria un bon digestiu, això com vulgueu. Jo recomano amb un glaçó de gel o inclús guardar-lo a la nevera. Això ja va al gust, espero que us agradi.